Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Esquerra Republicana ha presentat les propostes en matèria de joventut per a les eleccions generals d'aquest diumenge 23 de juliol. Ho han fet aquest dijous davant de l'edifici jove Lo Carrilet de Tortosa. La número 2 per Tarragona, Norma Pujol, ha exposat que els joves ebrencs pateixen mancances i dificultats quan arriben a la secundària i també quan han de marxar a fora a realitzar estudis universitaris. Ha fet referència a la insuficiència de transports públics, l'elevat cost del lloguer i la precarietat laboral. Per aquest motiu, ha exposat tres eixos de treball: el dret a vot als 16 anys d'edat, la reducció del preu del lloguer i oportunitats de treball. El primer, incentivar la participació a tots els nivells del jovent. Reclamar el vot a partir dels 16 anys. En segon lloc, defensar la limitació i impulsar la reducció dels preus del lloguer. I en tercer lloc, garantir un treball juvenil no precaritzat. Per la seva banda, el candidat ebrenc dels Republicans al Senat, Jordi Gazeni, s'ha centrat en l'elevada despesa que suposa marxar a estudiar fora. Ha dit que exigiran que les pràctiques curriculars siguin remunerades com qualsevol altre treballador de l'empresa. També exigiran a l'Estat el traspàs total de les beques universitàries a la Generalitat. El que demanem, de fet, és el traspàs d'esta gestió de les beques, que és un greuge històric que tenim com tants. El que passa que sí que volem assumir la responsabilitat, però volem assumir la responsabilitat completa tenint els recursos econòmics també suficients per tal de poder sufragar-la. Aquesta és una reivindicació històrica que han reclamat des de fa 30 anys. També la demanen per al País Valencià i les Illes Balears. L'any 2021 es van transferir 19 milions d'euros en beques per compensar 16 anys d'impagaments.